I és hora de tornar amb el teu marit. Porca! Fot el camp d'aquí! Com goses? Aquí l'amo sóc jo! Feia un fred terrible. I a mi s'ha pensat... No deixis que s'equivoqui. Que no l'escanyi. Ho hauria pogut fer perfectament. No el puc sofrir. No hauria estat gens estrany. Aquestes barbaritats es fan amb tanta facilitat. Que potser n'has fet alguna.